Bé, bon dia a tothom. Després d'aquesta espectacular, divertida interpretació d'aquests actors, després de la ponència que ens ha fet Cristina Sánchez aquest matí, les aportacions de les taules, no? Tot això jo crec que ha sigut una jornada molt intensa, realment, amb molt de contingut, i ara, en aquests moments, doncs, és l'hora, diríem, de fer com una mica de recolliment de la jornada, no? I de posar també sobre la taula alguns dels missatges que s'han donat per poder avançar també en aquest camí que és introduir la perspectiva de gènere en les nostres pràctiques i a la justícia juvenil, no? Per tant, hem volgut recollir tots aquests missatges en només 5 idees clau que anirem comentant. A veure si surten, eh? Estes. Val. Com veieu, sembla poca cosa, però no ho és, eh? Perquè el contingut s'ho val. Hi ha una primera idea clau que ha sortit també en la primera conferència, que és la visibilitat de les noies ateses a la justícia juvenil. I deia la Cristina que les dones, per ser minoritàries, no poden ser invisibles, no? I les dades que ha presentat també l'Anna ens mostren que a la justícia juvenil hi ha molt poques noies, no? Però és necessari fer visible la presència de les noies ateses amb dades desagregades per sexe en relació a les categories i els ítems que fem servir nosaltres a la justícia juvenil. El tipus de delicte, la durada de la mesura, la nacionalitat... Algunes d'aquests ítems sí que els tenim desagregats, però altres, molts, no, i pensem que caldria potser fer una revisió també de tot això. I tot això ho hem de fer perquè encara hem d'elaborar estadístiques de gènere. Estadístiques de gènere que cal fer per poder fer les lectures reflexives que en tot moment ens han dit que hem de fer, no? Lectures reflexives d'aquesta visibilitat per començar a considerar un nou tipus d'enfocament, un nou tipus d'enfocament del cas que contempli els mandats de masculinitat i feminitat com a elements d'avaluació i també d'intervenció. I tot això no és perquè hem de fer visibles les noies, no? I així, sinó, com deia el Teo també, perquè potser, i com a interrogant, la masculinitat és un factor de risc. I potser també, perquè deia una persona en l'última intervenció, hem d'introduir valors femenins per contrarrestar aquest risc, si és que és així, no? Per tant, diríem que sí que hem d'incorporar la perspectiva de gènere al treball de cada cas. I aquí tenim una altra idea clau que apuntàvem, que és la individualització en perspectiva de gènere, tant en l'avaluació com en el tractament. Perquè cal que els mandats de gènere, pensem, i la socialització diferencial, que s'ha explicat també el seu concepte aquí i que hi haurem d'entrar i tornar a reflexionar, entrin de forma explícita com a variables a tenir en compte a l'hora d'avaluar les conductes de risc i la relació amb els fets delictius. Perquè és important introduir la perspectiva de gènere en l'avaluació del risc que es fa amb els nois i les noies, i és important introduir aquesta perspectiva de gènere quan estem dissenyant plans de treball, d'intervenció, com deia també l'Alba. Només així pensem que podem individualitzar, perquè individualitzar, com s'ha anat dient també al llarg d'aquesta jornada, és atendre a cada persona les seves particularitats, per poder garantir els seus drets i oferir una resposta coherent amb allò que l'ha portada fins al punt en què es troba. I aquí voldria dir també que quan parlàvem dels casos, no només és l'individu, sinó també és el seu entorn, no? També és els inputs que ell rep de la família, dels amics, de l'escola. Per tant, aquesta mirada més des d'un model ecològic, més sistèmica, l'hem de tenir en compte a l'hora també de treballar amb la persona. En aquest sentit és quan
posaríem sobre la taula el concepte d'equitat. Parlaríem d'equitat, de poder tenir en compte els processos, d'on vens, com ha anat, fins a on estàs, i les necessitats de cadascú per donar respostes més justes. I bé, està clar que per fomentar una atenció igualitària, individualitzada i justa, hem d'incorporar millores a l'organització, i això s'ha dit ara. Hem de transformar enfocaments, comportaments, rutines, no només individuals, potser també col·lectives. La perspectiva de gènere, deien, l'Alba Elvira ho comentava, és una eina de transformació. Nosaltres hem apuntat com a idea que la transformació és mitjançant els professionals i l'organització, perquè, en definitiva, tots som persones, no? I els professionals de justícia juvenil, i també s'ha dit abans, treballem amb persones, amb una intencionalitat integradora i educativa. Som professionals que treballem per això i, per tant, tenim responsabilitat de no reproduir les desigualtats i les discriminacions que constatem a vegades en l'exploració dels casos o en el treball amb el dia a dia amb els joves. Som models de referència, es deia també aquí a la taula, i això ens ha de fer pensar sobre com enfoquem la nostra pràctica professional. Per això l'organització ha de donar valor al marc normatiu de referència, evidentment, i a la pràctica professional, sobretot. Ha de posar en valor la motivació personal i professional per obrir mirades en perspectiva de gènere, perquè això és un potencial transformador que, juntament amb un coneixement específic, esdevé, encara que no ho vulguem, un element de canvi. I entenem que l'element de canvi s'ha de sostenir amb el suport explícit de figures amb el lideratge i poder de decisió a diferents nivells, com ara el que atorguen les conselleries o direccions generals i el de comandaments directius i intermedis. I aquest suport és necessari perquè tots sabem que el sistema tendeix a mantenir les inèrcies, els patrons, els funcionaments instaurats, els hàbits. Per tant, la transformació requereix, evidentment, de determinació i també de voluntat conjunta per la igualtat efectiva. Hi estem tots. I per tot això, en requereix això que s'ha dit contínuament aquí a la taula, que és la reflexió en clau de gènere. Una reflexió en clau de gènere, que apuntaven com una idea també important a destacar, per evitar què? Per evitar la discriminació, per al tracte igualitari. Una reflexió en clau de gènere necessària per atendre la diversitat de les persones en el nostre context. Què vol dir? Vol dir, bueno, fer lectura en clau de gènere de les condicions de vida, de la violència produïda, que ha produït aquella persona, de la violència que ha rebut, dels trajectes vitals o també de les trajectòries judicials que aquesta persona passa. I també és necessari per tenir en compte els estereotips i els rols de gènere que poden contribuir a mantenir un sistema discriminatori vers les noies i sobretot contribuir, com també comentava la Carla Vall, a la victimització afegida com a conseqüència d'una doble sanció que pateixen les dones per trencar amb el seu mandat de gènere. Havien de ser submisses o havien de ser passives o més obedients, però estan a justícia juvenil. Per això, com a professionals, hem de prendre consciència de la pròpia socialització de gènere i de com entra en joc quan interactuem amb l'altra persona. I això només pensem que es pot fer a poc, de mica en mica s'omple la pica, com deia també Improshow, a través d'aquesta idea clau que diu procés de formació contínua i autoreflexió, a través d'un procés de conscienciació que cadascú se'l sap i que no s'ensenya massa en els llibres. Per tant, pensem que aquest procés de continua formació, a reflexió, autoreflexió i conscienciació ha de servir per identificar
trencar-nos també aquelles maneres de pensar o de fer que ajuden a mantenir un sistema que reprodueix les desigualtats, les discriminacions i que perpetua també la doble sanció, com dèiem, de les dones a la justícia penal. Ens cal un procés rigorós i continuat de revisió i de construcció de valors propis d'androcentrisme o masculinitat hegemònica, perquè també s'ha dit tots, totes, hem estat socialitzades en una cultura patriarcal. I ens cal revisar els estereotips i prejudicis propis que desenvolupem i que també tenen un impacte en els adolescents que tenem i que a vegades ho fem de forma conscient o de forma inconscient, està clar. Bé, com s'ha dit també de diferents maneres, creiem que el treball que s'ha de fer comença doncs, des de dins, no? Des de dins, des de cadascú i a poc, doncs, anar-se articulant aquest treball en els col·lectius i en les organitzacions. I fins aquí els missatges, diríem, que hem recollit com un resum en aquestes 5, diríem, idees clau. Però també, per acabar, voldríem fer, a moda de resum, no?, uns quants punts per veure com o de quina manera podríem començar a incorporar la perspectiva de gènere en la nostra pràctica professional i bueno, què hauríem de tenir en compte realment, no? Vaja. A veure. Aquí, ja està. Què hem de tenir en compte per incorporar la perspectiva de gènere en la nostra pràctica professional? Dèiem, tenir la informació desagregada per sexes per iniciar-nos en una lectura de la informació en perspectiva de gènere, un punt que penso que a poc es pot assolir. Analitzar les possibles causes i maneres de fer del sistema que mantenen les desigualtats i les discriminacions. Aquí necessitarem molta ajuda, segurament, però cal revisar processos i actuacions en clau de gènere. Utilitzar un llenguatge no sexista i inclusiu que faci visibles les dones i que ajudi a eliminar els estereotips sexistes. Penso que aquí també podem ja fer moltes coses des de nosaltres, no? Reconèixer i atendre la diversitat. I això és la individualització, bàsicament. És atendre les diverses persones amb igualtat i equitat, tenint-ho present, que no se'ns emporti la inèrcia de la gestió diària, sinó que puguem retornar a aquest centre, a aquesta consciència, a aquest qui som i què volem fer. I valorar i reconèixer les professionals i els professionals com a motor de transformació per instaurar un sistema en perspectiva de gènere, que aquest seria l'horitzó, gairebé, no? Això seria el magnífic, no? D'alguna forma. Per tant, en definitiva, creiem que tenir en compte la perspectiva de gènere a la justícia juvenil és un repte, com diu la jornada. És un repte que comporta donar valor a una mirada diferent i qüestionadora, no només pel que fa a la igualtat de dones i homes, perquè és una forma de mirar el món, sinó també perquè la igualtat, entesa en el seu sentit més ampli, ha de ser el nostre eix principal. I fins aquí el recull de missatges, d'idees clau, que esperem que puguin transformar-se en petites accions. Nosaltres veiem tot això com un camí que necessita, diríem, de determinació, de constància i de no perdre, diríem, el nord, no? I jo només voldria dir, i m'agradaria que em deixéssiu comentar, que per mi aquesta jornada ha sigut molt intensa però també molt emotiva, perquè contínuament estava recordant el grup de persones amb les quals vaig compartir el seu impuls. I en aquest record, evidentment, estava la directora general, estava la Pilar. Per tant, té una significació molt especial per mi personalment. I de veritat que, bueno, desitgem que la jornada hagi servit per allò que es pretenia, per reflexionar sobre els significats de la igualtat, sobre la construcció social dels estereotips en relació amb el gènere, sobre els processos de decisió, sobre la intervenció diferencial,
però sobretot també per repensar-nos en la nostra pràctica professional, en el nostre compromís per contribuir a la justícia social i per valorar-nos tots plegats com a agents de canvi. I fins aquí agraïm la col·laboració del Centre d'Estudis, de l'Institut Català de la Dona, de totes les persones que han fet possible la jornada, organitzadors, ponents, moderadors, artistes, bueno, i especialment a tots vosaltres per estar aquí i per estar tan atents. O sigui que moltíssimes gràcies per tot.